A 8 mesos per a la setmana fallera, el calendari del nou exercici ja ha començat el compte arrere per a la setmana gran. Diumenge de vesprada, el saló de premsa es va quedar xicotet, una vegada més per a sentir el veredicte que el jurat havia deixat signat unes hores abans amb els noms de les que anaven a ser falleres majors de la Pobla per les falles de 2017. Avui és el primer acte oficial que fem i bueno, ha sigut molt difícil, el jurat ho ha tingut francament molt complicat i bueno, les sis candidates són correctes per l'acte i efectivament pues, els hi canviarà molt la vida, estaran sempre a primera fila. L'honor de ser les màximes representants de la Junta Local Fallera anava a recaure en alguna de les xiquetes i senyoretes que s'havien presentat prèviament al carro. Per a Fallera Major Infantil, les candidates eren Paula Zarzo, de la Comissió del Trinquet, Adara Ponce, de la Falla del Mercat, i Clàudia Fulgencio, de Sant Jaume. I per a Fallera Major optaven també tres candidates, Maite Bochons, de Josep Antoni, Olga Rullo, de la Falla del Mercat, i Sarai Jorge, de la Comissió de Sant Jaume. Les tres foren falleres majors de les seues comissions les passades falles. I a les 7 arribava el gran moment. Amb la presència de les falleres majors de 2017 s'obrien els sobres i es desvelava el misteri. La fallera major infantil, Rebeca García, anunciava la seva substituta. Siga Paula. I seguidament Ima Castillo feia el mateix per anunciar que anava a ser la màxima representant de les falles de la Pobla. Moments d'emoció i d'alegria per a Paula i Maite. A partir d'aquest moment començava per a elles una nova etapa que es marcarà com a persones i falleres. Paula, nova fallera major infantil, convidava tots a participar del nou any faller que comença. Estic molt contenta de ser la fallera major infantil del poble i jo convido tant xiquets com a majors a que vinguin a participar de les falles. I d'igual manera, Maite Bochons, després de representar a la seva comissió, ara li arribava el moment de representar a tota la Pobla fallera. Estic molt, molt contenta de poder tindre este càrrec enguany. Era un càrrec que me feia molta il·lusió, però ho tenia molt difícil perquè Olga i Sarai també han fet una candidatura estupenda. Les tres juntes hem aguantat nervis, les xiquetes també, i sols me queda que invitar a tota la població a que junts tinguem un exercici faller inoblidable, que puguem dir en març que som patrimoni cultural de la humanitat i que ho passem junts molt bé les set comissions. A partir d'ara, el calendari del nou exercici faller, el de 2017-2017, comença a funcionar amb la vista en les falles de l'any que ve.